Creiem en seguir el nostre propi camí. Venim de la terra, som catalans. Sí, el nostre origen és de pagès, del vent, de la pluja i del fred, de no descansar mai. Per això tenim clares les nostres arrels i els nostres valors. Per això tenim clar que som molt nostres. Molt nostres és ser lluitadors, seriosos i propers, tenaços i oberts, innovadors i amb els peus a terra. Pensem en el futur sense deixar mai de banda el present. Evolucionem, però sempre amb els pilars ben sòlids. Molt nostres vol dir ser propers, compromesos, accessibles, transparents, resolutius, treballadors. Molt nostres és llevar-nos ben d'hora i no parar fins a aconseguir la millor solució, perquè la satisfacció dels nostres és el que ens omple. La teva seguretat és el nostre ofici, saber que no t'hauràs de preocupar per a res. Som compromesos i en diàleg, gaudim estant a prop teu. Responem sempre que ens necessites, perquè sabem que estar al teu costat és el que ens diferencia, el que ens fa ser molt nostres. Per això som USAP. Assegurances molt nostres.